fem a la nit del passat dijous, el Pla de la Calma va ser l'escenari d'una nova edició dels Contes Negres de Poe. Un total de 5 contes narrats per Paco Asensio, Alicia Molina i Noemí Rodríguez. El primer conte era Hot Frog, on un bufó es vol venjar del rei. Un rei molt bromista, que després d'ofendre a Tripeta aconsegueix que el rei i els seus cortesans es disfressin d'orangutà. En Hot Frog els assassina cremant les seves disfresses. El següent era La màscara de la mort vermella, on en una ciutat fictícia apareix una pesta que l'anomenen la mort vermella. Una nit, el rei decideix fer una festa de disfresses. Al veure una persona amb una estranya màscara, el príncep se li abalançà per descobrir la identitat de l'emmascarat i al moment el príncep cau mort. L'estrany es revela com a la personificació de la pesta de la mort vermella. La nit seguia amb el conte del barril del Amontillado, on un tal Fortunato es creu un expert en vins. El narrador, en plenes festes de carnaval a Venècia, el desafia a tastar un vi Amontillado, la bota de la qual es troba als sòtans de la seva casa. Un cop allà, el fa entrar en un recinte on el tanca i l'empareda. El penúltim conte era Ligeia, una dona vella, apassionada i intel·lectual, de la qual se n'enamora apassionadament un narrador anònim. Es casen i poc després Ligeia mor. El narrador es traslada a Anglaterra i es torna a casar amb una tal Ròvena, aquest cop sense amor. Al posar-se malalta, per curar-la, el narrador, sota els efectes de l'opi, li serveix un líquid de color rubí, pensant-se que seria vi. Ell es desmaia, mor, i el narrador veu a Ligeia, la seva primera dona. L'últim conte en protagonitzar la nit va ser El cor de l'atador, on una persona desconeguda decideix assassinar a un ancià amb el qual conviu. Després de trossejar-lo, l'amaga sota el terra. S'acaba obsessionant amb sentir els batecs del cor de l'ancià i per culpa d'això es delata a si mateix. Així va acabar la sessió de contes, ambientada sobretot pel vestuari dels narradors aconseguit per Anne Stein. Properament, el dia 30 d'aquest mes, podrem gaudir de la pel·lícula La caça Usher a l'Esbarjo Verdi i el divendres 20 de novembre la representació al cementiri.